Jo us faré córrer amunt i avall, amunt i avall. Pantila i que em soc espantall, porta els fullets amunt. Bella Hipòlita, nostra hora nupcial s'acosta ja. 4 feliços dies durant la lluna nova, però quan a poc va decreixent la vella. 4 dies s'ofegaran de pressa en 4 nits, i 4 nits veuran passar el temps en somni. I de seguit, la lluna, igual que en un art d'argent tibant de fresc enmig del cel, aclarirà la nit de nostra cerimònia. Feliç sigui Teseu, nostre gran duc. Oh, gràcies, bona Zeu. Què és el que et porta? Ple de vexacions em vinc a planya contra la meva pròpia filla Hèrmia. Acosteu-vos, Demetri. Gran senyor, aquest home té el meu consentiment per casar-se amb ell. Vos, Lisandra, acosteu-vos també. Duc generós, a aquest me li ha embruixat el cor. Tu, Lisandra, tu li has dat els teus versos i has fet canvis amb ella de presents d'enamorats. Tu a la finestra d'ella en clar de lluna li has anat a cantar la veu fingida cançons d'amor fingit. Tu li has robat la seva expressió de simpatia amb braçalets del teu cabell, amb vagues, bagateles, capritxos, putesses, llaminadures, rams de flors, requincalla, que solen ser de prevalença forta sobre la joventut no gens gregada. Amb arteria has furtat el cor de la noia i d'aquella obediència que em deu a mi n'has fet una hòstia de tossuderia. Així, duc generós, si aquí en presència de l'altesa vostra ella refusa per marit Demetri, reclamo jo l'antiga llei d'Atenes. Com que ella és meva, jo puc disposar-ne, i jo la dono o bé a aquest cavaller o a la mort, en virtut de la llei nostra que preveu l'existència d'aquest cas. Què hi dieu, Hèrmia? Reflexioneu, noia bonica. Per a vos, deuria ser el vostre pare com un déu. Demetri és tot un digne cavaller. I també ho és Lisandra. No us ho nego, ho és en si. Però en el cas, mancant-li el vot de vostre pare, vos deveu considerar més digne a l'altre. Voldria que el meu pare sols mirés amb els meus ulls. Més aviat són els vostres els que haurien de mirar en el seu judici. Suplico vostra gràcia que em perdoni. Jo no sé quin poder em fa atrevida, ni si s'adiu amb la modèstia meva que jo pledegi aquí els meus sentiments davant a l'auditori. Però prego vostra gràcia que em vulgui assabentar del pitjor que podria esdevenir-me en el cas que refusi ser la dona de Demetri. O la mort, o bé abjurar per sempre de la societat dels homes. Per tant, bonica Hèrmia, interrogueu bé vostres gustos, vostra jovenesa consulteu i mireu bé vostre sang, perquè en el cas de no acatar el voler del vostre pare, sapigueu si vos podríeu suportar l'hàbit d'una monja, sempre tancada en la foscor dels claustres, vivint la vida de germana erma i cantant vostres himnes desmaiats a la infecunda i refredada lluna. Així, senyor, vull créixer, i així viuré, i moriré, abans de cedir la meva patent de verge a un cavaller del qual el jou més repulsiu i la meva ànima no li pot concedir sobirania. Reflexioneu amb calma i a la pròxima lluna vinent
El dia que s'agella entre la meva amor i jo el nostre lligam d'eterna companyonia, o vos us prepareu per la mort, per no acatar el voler de vostre pare, o bé hi cediu, casant-vos amb Demetri. O a l'altar de Diana per a sempre, jureu austeritat i solteria. Afluixeu, dolça Hèrmia. I vos, Lisandra, cediu un títol foll davant el meu dret evident. Demetri, vos teniu l'amor del pare d'ella. Doncs caseu-vos i a mi deixeu-me el d'Hèrmia. Oh, l'insolent Lisandra, és cert que el té, i allò que és meu el meu amor li dona. I si és meva, tots els drets que hi tinc els transmeto a Demetri. Una cosa ja per damunt d'aquest bravatejar. Jo tinc el cor de la bonica Hèrmia. Per què aleshores no he de prosseguir defensant els meus drets? Ha anat Demetri darrere d'Helena, i ella, la dolça, n'està més que tocada d'un amor de veneració i d'idolatria per aquest home tèrbol i voluble. Confesso que d'això me n'han parlat, i pensava parlar-ne jo mateix amb Demetri, però tan sobreeixit de coses pròpies m'ha fugit del cervell. Demetri, i vos ageu, seguiu-me. Certes instruccions particulars tinc per als dos. I vos, bonica Hèrmia, procureu adaptar vostres anells a allò que vol vostre pare. O del contrari, damunt vostre caurà La llei d'Atenes. la qual no ens és possible d'atenuar. I o bé Moriu, feu. vot de núbil. Demetri, ageu, seguiu-nos. Tinc de fer-vos un encàrrec que afecta nostre gust. Vine, hipòcrita. És per gust i és per deure que us seguim. Què hi ha, amor meu? Per què la galta pàl·lida? Per què tan aviat músties les roses? Potser manca de pluja. I bé podria la tempestat dels meus dos ulls regar-les. Ai, las, per què mai he pogut llegir ni he pogut escoltar faula o història en les quals la corrent d'un viu amor pugui lliscar tranquil·la? Una vegada és per la diferència de la sang. Oh, creu. Lligar l'alçada amb la baixesa. Altres són les edats mal empaltades. Oh, desgràcia. Lligar amb el vell al jove. Altres cops són els pares fent la tria. Ui, infern. Escollir amor amb l'ull dels altres. Si aquells que es porten un amor autèntic sempre han vist entrebancs, és que potser el destí ho té establert. I el que hem de fer aleshores és suportar els neguits amb paciència, perquè això és una creu acostumada tan pròpia de l'amor com són els somnis, sospirs i encantaments, desig i llàgrimes, el pobre sèquit de la passió. No és mal consell. Per tant, escolta, Hèrmia, tinc una tia vídua i propietària, amb rendes importants i sense fills. A 7 llegües d'Atenes té la casa i em mira a mi com si fos hereu. Estimada, allà podrem casar-nos i en aquell indret la dura llei d'Atenes no ens podrà perseguir. Si tu m'estimes, demà a la nit t'escapes del teu pare i en el bosc, a una llegua de ciutat, allí t'esperaré. Bon Lisandra, per l'art més poderós de Cupidó, pel seu millor dardell daurat de punta, per la innocència dels coloms de Venus, et juro que en el lloc que tu m'has dit, demà sens falta jo vindré a trobar. Compleix, amor, el que promets. I mira, aquí tenim Helena. Déu ajudi la bonica Helena. On camineu? M'heu dit bonica? No torneu a dir-me. Si fos meu tot el món llevat Demetri, el donaria tot per poder-me canviar amb vos. Mostreu-me com sabeu fadar i amb quin art dirigiu els moviments en el cor de Demetri. Li arrugo el front i encara no em deixa viure. O si això ho aprengués al meu somriure. Li engego fàstics i ell em dóna afecte. Tant de bo els meus precs fessin igual efecte. Més li tinc codi, més em persegueix. I jo, com més el vull, més m'avorreix. Si és insensat, Helena, no és culpa meva. Ho és de vostra bellesa. Quina pena que aquesta culpa no la tingui jo.
Consoleu-vos, Helena, de debò. Us dic que no li veurem més el rostre. Lisandra i jo fugim de casa nostra. El temps que el seu amor no conegui. Atenes era un paradís per mi. Però penseu si és fort aquest amor fidel que m'ha fet un infern, del que era un cel. Helena, us revelem nostra fortuna. Demà a la nit, quan guaitarà la lluna el rostre pàl·lid al mirall marí, tots dos, furtivament i sense penes, hem decidit deixar els portals d'Atenes. I el bosc com vos i jo tantes vegades, en llits de primaveres ajaçades, hem exhalat dels nostres pits el plor. Ens trobarem, el meu Lisandra i jo, i a Atenes, sense mirar la llunyania, cercarem nova gent per companyia. Adéu, Helena, que com ets a Demetri, ell sigui teu. Com en sort una és pobra i l'altra rica. Apenes passo jo per tan bonica. Més que hi faci, Demetri no s'ho creu. I no vol veure el que tothom veu. Així com els ulls d'Hèrmia, fascinant-lo, el fan errar, m'enganyo jo admirant-lo. Perquè Demetri, abans de veure d'Hèrmia els ulls resplendents, em calamarsejà de juraments, dient que era sols meu. La fuga li diré d'Hèrmia la vella, i així, demà a la nit, darrere d'ella correrà al bosc, i si a la meva veu tan sols hi dóna gràcies, ja és un preu. I allà molt més la pena em pagaria, veure-li retornant-se companyia. Tota la nostra companyia és aquí. Millor aniria que els anéssiu cridant un per un. Segons la llista. Jo sóc el cap de colla, Va. A veure, aquí tinc un registre dels noms de tots els que Atenes se'ls creu capaços de representar el nostre entremès davant del duc i la duquessa, la nit de llur dia de noces. La nostra comèdia és la lamentabilíssima comèdia cruelíssima mort del piramitisme. Una peça de primera, i us asseguro que força divertida. Ara, estimat Pere Garlopa, aneu numerant els actors per ordre de llista. Responeu quan us cridi. Nicolau Sallent, Teixidor... Sí, jo! Ja ho he deixat. Ah, no? Ja ho. Nicolau Sallent, Teixidor... Present! Vos, Nicolau, fareu el paper de Píram. I aquest Píram què és? Un enamorat o un tirà? És un enamorat que es mata ell mateix per amor, i molt galantment. Això demana unes llàgrimes perquè surti de debò. Què això? Si jo tinc de fer-ho, que l'auditori prepari els ulls. Aixecaré tempestats i tindré una pena mesurada. Encara que el meu fort és un paper de tirà. Jo faria un Hèrcules meravellós o un paper d'escanyar un gat o fer-ho tot a miques. El rocs amb un aspre esclat, amb tremolor sacsejat, romperan el forellat de les presons obscures i la carrossa del sol brillarà sobre l'estol i durà desastre i dol els fats de les criatures. Això és sublim. I ara digueu la resta de comediants. Això és el to d'Hèrcules, el to d'un tirà. Un enamorat és més planyíol. Enteneu? Aquí. 1, 2, 3, va. Va, entenc. Vinga, vai. Ves cap aquí. Aquí. Hosti, que m'he sent cansat. Vinga, som-hi. Això. Francesc Flauta, Doma Manxes. No, jo. Ja ho he deixat. Aquí, Pere Garlopa. Flauta, vos fareu el paper de Tisba. I què és Tisba? Un cavaller errant?
És la dama de la qual Pira m'està enamorat. No, fe meva, no em doneu papers de dona. Mireu, se'm surt la barba. No, ve d'aquí. Us posareu careta i fareu la veu tan prima com vulgueu. Si em tinc de tapar la cara, deixeu-me fer de tisbe, també. Nicolau. Parlaré amb una veu tan prima que farà esgarrifar. Veureu-se tot. Tisbe, tisbe! Ai, la meva tisbe estimada, la meva dama estimada. Vos no podeu fer sinó de Pira, i vos de tisbe. Seguiu. Si vull. Rupit, mort de fam, sastre... Ara sí, jo. Geu, allisat. Un poc. Rupit, Present per una roba. vos fareu de mare de tisbe, ho fareu molt bé. Tomàs Morrut, estanya paelles. És el Marc. És el Marc? Doneu-me i jo l'he explicat. Comencem bé, A veure, doncs, digue-li que ha de fer de pare de Pira, i jo faré de pare de tisbe i... Allisat, l'ebenista. Ara sí, allisat l'ebenista. Ah, sí. Vos fareu d'allò, d'acord? I espero que així la comèdia quedarà ben repartida. Però és que teniu el caudal del lleó. Si teniu, doneu-me'n, és que em costa molt d'aprendre. Home, el podeu improvisar perquè es tracta de braular i prou, em sembla a mi, no? Deixeu-me fer de lleó, també. Braularé que donarà gust de sentir-lo. Braularé d'una manera que farà dir el duc. Ras! Xac, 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 xac. Que broli més, que broli més. Xac, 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 xac. Ho faríeu d'una manera massa terrible, espantaríeu la duquessa i les dames i es posarien a xisclar. I n'hi hauria prou perquè ens pengessin a tots. Concedeixo, amics, que si espantem les dames fins a perdre el coneixement, encara ens en quedaria prou per a penjar-nos. Però apagaré la meva veu d'una manera que el braol serà com un marruc de color. Braularé com si fos un rossinyolet. Vos no podeu fer sinó el paper d'ell. Perquè Pira és un home simpàtic, un home trempat que em fa bo de veure un dia d'estiu. Un home amable, tot un cavaller, que diguéssim. Per tant, és necessari que feu el paper de Pira, i no se'n parli. D'acord, me n'encarregaré, doncs. Bé. Vinga, nois. Aquí teniu els caudals. I jo us prego, us requereixo i desitjo de tots vosaltres que demà us sapigueu d'acord i que m'aneu a trobar a la llum de la lluna. Va, per regular no cal. En el bosc del Palau ens trobarem a una milla de la ciutat. Espero que no falteu. Ens reunirem i podrem assajar amb desvergonyiment i més entusiasme. Apliqueu-vos força i a fer-ho bé, sisplau. Això ho he de dir jo. Ens trobarem a l'alzina del grup. Entesos. O hi posem el coll o pleguem. Pel pla, pel pujol, en el bruc, en l'esbarcer, en el bosc, al canderon, a l'aigua, en el bracer, tot més un, tot més una, lleugera com l'esfera de la lluna. Ha! I serveixo a la reina de les fades i humitejo amb roques font els cercles de les seves trepitjades. Nostra reina assistida arriba de seguida. El rei aquesta nit fa una gran festa. Procura que la reina vagi llesta. Yeah. I no es presenti. Puja està. Oberon. Foll de ràbia, perquè ella du pel món aquest noi tan bonic que n'han robat a un rei de la Índia. Esclau més celebrat, mai ella no tingué per companyia. I el gelós Oberon el noi voldria. Dalt de cavall, seguint el seu guiatge,
mentre ell va repassant el bosc salvatge. Però ella se'l guarda dia i nit, i el corona de flors, i en fa un delit. I és per això que quan es troben ara en arbreda, en pradell o bé en font clara, sota la llum dels astres vacil·lants, les llurs batusses són tan grans que els follets, espantats de la forrolla, fugen i cerquen els aglans i s'amaguen corrents dins la clofolla. O el vostre aspecte amb més gavella, o vos sou l'esperit morre i trapella. Què li diuen? Rupit el bon niño. Aquell que les xicotes de pagès feu por, que la lei és bufar la nata, i el molinet de la fusta desbarata, quan la mestressa brega i mai no se li lliga la mantega. Ai, sí, boníssim. No sou aquest que se rieu la gent quan camina de nit? No sou aquest? És cert tot el que has dit. Jo sóc l'alegre voltador de nit. Hola. Jo distreco Barón i el faig somriure. De vegades passa que em fico a clofadet dintre la tassa d'una comare de bon pit. Exactament com un codony rostit. I al punt de veure, em mira llavis topa i me li deixo la papada xopa. Pel cul li rellisco jo aleshores. Li ve un atac de tos. I en el desastre, la gent s'empeny de colzes. Sona el crit, l'esternut, la rialla. I de seguit, juren que n'han atrapat en vida una estona que fos més divertida. Ui, però Fada, fes lloc, que veu Barón. I aquí ve la mestressa, així fes fora. Mal en contra el clar de lluna, l'orgullosa Titània. Què? El geloso Barón? De pressa, Fades, volem d'aquí. No vull saber-hi res, ni amb ell ni amb el seu llit. Atura't, pècora esvalotada. No sóc jo el teu amo? Aleshores jo dec ser la teva dama. Però quantes voltes sí que tu t'escapaves del país de les fades i sota la figura de Curí mandrejaves tot el dia, tocant la corremussa i dient versos d'enamorat, de filí, d'amorosa. Per què vens aquí des de l'estepa remota de l'Índia? Ah, sí, esclar, ben segur, perquè la teva llebre, la mesura brevetaire, la teva reina amb calces i sonaresca amant, ja se li acosten les bodes amb Teseu. I tu, esclar, t'arribes a darrere joia i bona sort al llit. Com és, Titània, que no et fa vergonya a propòsit d'Hipòlita de Carme? Sabent com jo sé que tu estimes Teseu. Tot això s'ha forjat la gelosia i mai des del començ d'aquest estiu no ens trobem en Pujol, bosc o prada, en foc pedrós o rierol juncat, o ben al mar a la petjada riba, dansant mentre l'oratge musiqueja. Sents que amb les teves batuses no es trasplai, no es guerris. La capcanuda gebre va caient en el si de la rosa carmesina i per burla s'hi posa una garlanda perfumada de botons estivals. La primavera, l'estiu, la tardor fèrtil i l'agre hivern canvien el vestit habitual i el món, esbalaït per rius collites, no sap ni quin és l'un ni quin és l'altre. I la causa de tot el desgavell ve de nostres renyires i disputes. Nosaltres som els pares i l'origen. Doncs esmeneu-ho aleshores, és de vos que en depèn. Per què Titània té de contrariar el seu Barón? Per fer-ne el meu patge. Què? Concediu-me la criatura per a fer-ne el meu patge. Apaivagueu vostre cor. Tot el regne de les fades no pagaria prou a aquest infant.
de l'ordre meva era creient sa mare. I l'aromàtica era de les índies de nits que marejava al meu costat. Més com era mortal, morí de part en néixer el noi. I jo és per l'amor d'ella que me'l criu. I és per ella que no puc separar-lo. Quant temps penseu restar en aquest bosc? Potser fins que ja siguin celebrades les bodes de Teseu. Dóna'm aquest infant i vindré amb tu. Ni que em donessis tot el teu reialme. Fades, volem d'aquí. Perquè si resto jo més temps, hem d'esbroncar-nos de debò. Molt bé, ens marxem. Bé, fes el teu camí. I d'aquesta selva no en sortiràs sense que jo et tormenti per tal injúria. Vine, gentil puc. Cerca'm la flor. Ja vaig mostrar-te l'herba. Sí, clar. El seu suc en els parpres del qui dorm fa que, tant si és home com si és dona, follament s'enamori en despertar del primer ser vivent que descobreixi. Tu porta'm aquesta planta i torna aquí abans que el leviatan nedi una llegua. A la terra li puc posar un cinyell en 40 minuts. Vale, ui. Però qui ve ara? Sóc invisible. Escoltaré el que diuen. No t'estimo, per tant no em persegueixis. On són Lisandra i la vella Hèrmia? A l'un el vull matar, i l'altre a mi em mata. Vos m'atraieu i m'han de cor de roca, però no traieu ferro, que el meu cor és fidel com l'acer. Deixeu la força de treure i jo no tindré més poder per seguir-vos. És que us dic bonica? És que us sedueixo? O al contrari, no us dic net i pelat, que no us estimo i que no us puc estimar. Per això encara jo el vull més. Sóc igual que el vostre gos. Com més em pagareu, més faré festa. Tracteu-me com el gos. Tracteu-me a guitzes. Refuseu-me, oblideu-me, abandoneu-me. I per molt poca cosa que jo sigui, si més no, permeteu-me que ho segueixi. Quin lloc més baix en vostre amor podria pidolar? I per mi és una alta plaça, que ser tractada com el vostre gos. Un xic massa arrisqueu vostra modèstia si deixeu la ciutat per alliurar-vos dintre les mans d'aquell que no us estima, confiant a nocturna avinentesa i el mal consell d'un àmbit solitari el ric tresor de vostra minyonia. Vostra virtut em fa de privilegi, perquè si us veig la cara, no és de nit i per tant ja no em sento dins la fosca, ni manca el bosc al món per companyia, perquè vos, per mi, sou tot el món. Com doncs es podrà dir que jo estic sola, si aquí hi ha tot el món per mirar-me? M'amagaré de tu dins les garrigues, deixant-te la marxar de la faram. Vostres injúries són com un escàndol sobre el meu sexe. No podem lluitar en amor, com els homes poden fer-ho. Són fetes per ser festejades i no per festejar. Jo et seguiré. Faré un cel de l'infern i cauré mort a mans del que m'encén amor tan forta. Adéu, nimfa. Ans no deixis la garriga, fugiràs d'ell i ell t'anirà al darrere. Veig aquí. Ja tens la flor? Sí. Molt benvingut, rondaire. Doncs dóna'm la cuita. Un engruna pren-ne tu. I dins el bosc cerca fortuna. Dins el bosc hi ha una dolça tenenca enamorada d'un jove tot desdeny a la mirada. A ell unten els ulls fent de manera que sigui la minyona el primer que vegin despertar. El coneixeràs pel perfil atenent que té el seu nas. Fes un tal gràcia que ell, a la donzella, l'estimi encara més del que el vol ella. I torna abans que el gall engegui el crit. No tingueu por, senyor. Sabeu servir.
mantenir lluny l'ololant mussol, que mai no para i ens deixa atabalades amb els seus gemecs. Ara, canteu per adormir-me. Llest és el treball. Deixeu-me reposar. Amb doble llengua, serps pigades, espinacs eriçons, no us deixeu veure, salamandres, dragons, que pugui jeure. Una que resti fent de sempinella. Ni pedra ni calabrús, ni malefici ni embrús, no trenqui el fil del seu son. Bona nit amb l'any El que vegis quan et despertaràs, com amor de debò t'ho agafaràs. Estima'l i morfont en el seu braç. Mal sigui una pantera, un gat, un os lleopard o senglar de pèl respòs. Quan el teu somni s'hagi fos, te'l miraràs amb l'ull més amorós. Que de la teva son es trenqui el fil quan se t'acosti alguna cosa vil. El que vegis quan el despertaràs, com amor de debò, no te'n faràs. Estima'l i morfont en el seu braç. Sigui pantera, gat o bé un os, lleopard o senglar, de pèl respòs, quan el teu somni ja s'hagi fos. Te'l miraràs als ulls, te'l miraràs als ulls més amorós. Que de la teva son es trenqui el fil quan se t'acosti alguna cosa vil.
Estimada, de tant vagarejar no podeu més. I jo he perdut la via. Hèrmia, si et sembla bé ens podem parar i esperarem el reconfort del dia. Bé, Lisandra, cerquem un llit on dormir. Jo d'aquest marge me'n faré coixí. Un marge sol pot ser coixí pels dos. Un cor, un llit i un sol braç amorós. No, bon Lisandra, per amor de mi, procureu no ajaçar-vos tan ball. Agafeu-me el sentit que és innocent. L'amor, comprès deu ser amorosament. No en refuseu del llit com a company, car no podria jeure-hi per engany. Lisandra parla encisadorament i jo, orgull i criança, m'ofendria si pensés de Lisandra malament. Però, per amor i cortesia, és millor jeure separadament. Amén. Amén, això també hem pregat. Que em mori jo si em mor la lleialtat. Aquí tindré el meu llit. Que en el teu cos deixi en el son tot el seu pur repòs. Tot no, que se'n reservi la meitat per cloure els ulls del meu enamorat. Through the forest have I gone, but Athenian fawn I known, on whose eyes I may approve these flowers force in staring love. Oi, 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 I'm sorry. Oi, oi, que mal. Resseguint el bosc he passat penes, i enlloc no trobo aquest minyó d'Atenes, en els quals ulls dec engegar el licor d'aquesta herba i encendre'l en amor. Ui, ui, nit i silenci. Qui hi ha aquí? És ben bé d'atenenc el seu perfil. I és aquell que el meu amo m'ha contat, que la seva tenenca ha refusat. Sí. I aquí hi ha la xicota ben adormida, damunt de la fangosa terra humida. Ai, pobra noia, no en vol saber res. Amb aquest poca pena descortès. No fliparàs, veuràs. Pallús, ara jo et frego les parpelles amb aquest suc que fa mil meravelles. Quan et despertis, que un amor d'esglai vulgui que els ulls no se t'adormin mai. I fes-ho al punt que ma presència es fon, perquè jo tinc d'anar a buscar Oberon. Atura't, dolç Demetri, encara que em matis. Vés-te'n si pots, i més no em desbaratis. O no pot ser, en la fosca em vols deixar. Fes tu com vulguis. Sol, me'n vull anar. T'encina. Aquesta casa em deixa sense alè. Com més suplico, menys obtinc mercè. Desperteu si viviu, noble senyor. I em llançaré el teu cor
Pel meu amor, diàfana Helena. On és Demetri? Per aquesta brasa quin gust poder matar amb la meva espasa? No ho digueu, Lisandra, no ho digueu. Què importa que l'estimi? Vos sabeu que Hèrmia us estima. I si a ella arbora, estigueu ben content, que Hèrmia us adora. Content amb Hèrmia? No. Estic penedit de l'estona que amb ella m'he avorrit. No és Hèrmia. Helena és que el cor em doma. Qui no canvia el cor per la coloma? Per petit el burlés sigut nada? O que una dona que un l'ha refusada, d'una altra encara hagi de ser insultada? No veu Hèrmia? Tu, Hèrmia, dorm aquí. I que mai més no puguis acostar-te a mi. Tu, que m'ets tot un far i una heretgia, rep l'odi de tothom i el meu més fort. I que l'entusiasme del meu cor no tingui un altre amor ni una altra pena que ser el devot i el cavaller d'Helena. Lisandra, auxili, fes el que millor puguis per arrencar-me l'escurçó, que em rellisca pel pit. Ai, dissortada. Quin malson he tingut. Tot espantada encara estic, Lisandra. Una serpent em devorava el cor i somrient contemplava sentat la cruel presa. Lisandra. Lisandra. Senyor meu. Sola del tot? Ai, gairebé de por em sento esvanida. O bé morir, o trobar-lo de seguida. Hi som tots! Os podré! Aquest és un lloc meravellosament adequat per al nostre assaig. L'herba ens farà d'escena, les branques d'arcs ens serviran de vestidors i aquí ens podrem bellugar com si estiguéssim en presència del Déu. Pere Garlopa! Deies, brau seient. Hi ha unes coses en aquesta comèdia de piramitisme que no agraden mai, Què? Primerament, Píram deu desenvainar l'espasa per matar-se, la qual cosa les dames no poden suportar. Va, que es fotin. Què me'n dieu d'això? Per nostra dona els farà una por terrible. Trobo que al final ens hem de deixar de matar-ses. Res d'això. Tinc una pensada per adobar-ho tot. Escriviu-me un pròleg i que aquest pròleg vingui a dir que no farem mal amb les espases i que Píram no es mata de debò. I per arreglar-ho millor digueu que jo, Píram, no sóc Píram, sinó seient el teixidor. Això els traurà la por. Bé, doncs tindrem un pròleg com dieu. I les senyores no s'espantaran amb el lleó? M'ho temut molt, us ho prometo. Mestres, Déu-nos en guard, portar entre nosaltres un lleó entre les senyores és una cosa molt lletja, perquè no hi ha pollastres de porc més espantós que un lleó viu. Val la pena que hi parem atenció. Per tant, un altre antropòleg ha de dir que no és un lleó. I que n'hi ha prou que anomenem el nom de l'actor i la meitat de la seva cara es vegi a través del coll del lleó. I ell pot dir això o una cosa per l'estil com ara senyores o bé boniques senyores, no sóc tal lleó, ni tal haca ni tal barraca, sinó que sóc un home com qualsevol. I que llavors digui el seu nom i faci saber amb tota senzillesa que és allisat l'ebenista. Doncs bé, es farà així mateix. Però encara ens queden dues coses una mica peludes. Primera, portar dins de la cambra el clar de lluna. Perquè sabeu que piramitisme es trobaven al clar de lluna, oi? Allisat? Sí. Doncs que un surti per a figurar, un surti amb un fanal, i digui que surt per a figurar o representar el clar de lluna, que per exemple puc ser jo. I l'altra cosa és que hem de tenir una paret al mig de la cambra, perquè la història diu que piramitisme es parlaven entre les esquerdes d'una paret. Mai no podreu portar una paret dintre la sala, que hi dieu vos seient. Un o altre pot representar la paret. Bé, veus? Si es pot fer així, tot anirà de primera. Bé, nois, veniu i comenceu així. Va, movem-nos. Allisat mal com dic, noi. Pírem, vos comenceu.
quan hàgiu dit tot el vostre discurs, us foteu dintre aquells matolls i així que vagi fent cadascú quan li toqui, enteses? Vinga, doncs. No, sí. Xarrotegen aquests pallussos? Però de què em dorm la reina de les fades? No. Què? Una comèdia? Jo faré de públic. I si es presenta en cas, faré d'actor. Mira, vos parleu i Tisba, acosteu-vos una mica, va. Tisba, la flor té un perfum odiós. Olorós, no, així que comença amb Déu, olorós. La flor té un perfum olorós. Així el teu alè, dolça estimada. Però calla, una veu. Reposa aquí un moment i ara mateix sóc de tornada. Ai, aquí hem vist un Pere més estrany. Darrere el matoll. Anem de camí? Sí, home, sí, no, ja no es toca, perquè heu d'entendre que he anat a veure quin era aquell soroll que he sentit i torna de seguida. Oh, Pere, resplendent com lliri blanc, roig com la rosa en triomfal roser, jove i xerí, jueu, trempat i franc, incansable i fidel com un corser. Et trobaré a la tomba del ninot. A la tomba de Ninús, beneit, a la tomba de Ninús. Si això encara no ho heu de dir. Això és la rèplica que després doneu a Pírem. Vos dieu tot el vostre caudal del dalt a baix com si res. Pírem, ara entreu-vos, ens hem saltat la vostra rèplica, però és igual. Oh, lliri resplendent com lliri blanc. Tisba, si jo fos vell, per tu tan sol seria. Padré! Hosti, Nicolau seient, ara sí que fotens una bona cara de ruc. Vamos, mestres, direm d'aquí que encara ens fotrà una bona cosa aquest ximplet. Vull cantar. Us seguiré per Brossa i Garrigà, per arços i falgueres sense parar, en forma de cavalls de portagós, de foc, follet o gos. I jo us rellinaré, jo us grunyiré, rebreu lladruc, bronca i pic cremada. Jo us ho sabré fer, i jo us ho sabré fer. Millor que no el cavall, el portagós, el foc, follet o l'os. I a més de dir cada vegada, i a més de dir cada vegada. Per què han marxat tots? Això és una bretolada d'ells per veure si m'espanten. Seient, que t'ha canviat, que hi veig damunt les teves espatlles. Què hi veus? El teu cap d'asa hi veus, ximplet. Déu t'empari, seient, Déu t'empari. Estàs ben mudat. Els endevino la bandarrada. Em voldrien fer passar per un ase, em voldrien espantar si poguessin. Però jo no em mouré d'aquí, mal que em rebenti. I ara em passejaré amunt i avall i em posaré a cantar perquè vegin que no tinc gens de por. Ni a la merla més negra que el carbó amb el seu bec atronjat, ni el tort amb aquell canta amb delicat i amb la seva cresta el reiador. Quin àngel entre les flors ve despertar. Ni el pinsà, ni l'alosa, ni el pardal, ni el cucut amb la veu de ploricó. Després que els ha escoltat tot el que cal, l'home no gosa contestar no. T'ho prego, gentil mortal, canta encara. Ni a la merla més negra que el carbó amb el seu bec atronjat, ni el tort amb aquell canta amb delicat i amb la seva cresta el reiador. La teva nota m'ha encisat l'orella, la teva forma m'enamora els ulls i m'oblida la força del teu mèrit, tan resplendent, de bones a primeres, a dir-te i a jurar-te que t'estimo. Em sembla, mestressa, que no teniu ni la més petita causa per fer-ho. Et trobo tan bonic que m'ha assenyat. I que, no sóc ni una cosa ni l'altra, però si tingués prou talent per sortir d'aquest bosc, no tindria ben bé prou pel meu ús particular. No desitgis fugir del bosc, minyó. Tu restaràs aquí, vulguis o no. Vinga.
Jo sóc un esperit d'ordre elevat. L'estiu mai no abandona el meu estat. I t'estimo, per tant tu vine amb mi. Jo et daré unes fades que et voldran servir. Del fons et portaran molts de tresors i et cantaran quan dormis entre flors. Trauré la grolleria dels teus caires mortals per fer-te un esperit dels aires. Clava-pèsol, peranyina, palena i gra de mostassa. A qui em teniu? I a mi. I a mi. Amb aquest cavaller sigueu amables i ben gentils. Saltironeu-li els passos, campirolleu-li els ulls i enllemneu-me'l i atipeu-me'l de gers i d'albercocs, de mones, figues flors i raïm negre. I robeu a les abelles sacs de mel. Talleu-los les cuixes que la cera regalen i en feu ciris. I amb els ulls de les cuques de llum mireu d'encendre'ls per bé d'il·luminar el meu estimat quan es desperti i quan s'adormi. I arrenqueu l'ala de les papallones per ventar-li els besos de la lluna dels seus ulls adormits. Agenolleu-vos, sílfides! Feu-li a català. Salve, mortal! Salva! Molt bé. I ara conduïu-me a la meva glorieta. La lluna té l'ull negat. Quan plora sol plorar cada floreta. Per alguna forçada castedat. Lligueu la llengua del meu benemat. Silenciosament sigui puncat. S'adejo de saber si ja Titània s'ha despertat i que és el primer que ha vist els seus ulls, de la qual cosa deu estar fatalment enamorada. Explica! Va! Tinc la mestressa enamorada d'un monstre. Quan estava consagrada a reposar i dormir en el seu bressol retirat i discret. Sí. Tot un estol de pallassos estúpids, artesans grollers que a Atenes fan de comedians, han vingut a assajar una vella farsa que per les noces deu representar-se la gran Teseu. Què passa? Total, que el gran, el més pallús de la caterva, que és un gamarús, que fa el paper de Pírem. Pírem? Bueno, a la brossa s'ha amagat, Sí. Jo he aprofitat el moment. Ràpid i lleu! I un cap d'ase li he plantat a sobre seu. Cap d'ase? I en tornar a escena, per de contesta a Tisbe, tal esglaia es manifesten els companys que fugen en rodó. I mentre jo s'empaito fent-los por... Sí, què? Deixaven el tendre Pírem de racó. Allí, tot transformat. I què? Quan de moment s'ha desvetllat sobtadament Titània, amb els sentits fets una brasa. I de seguit s'ha enamorat d'un ase. Un ase! Això és encara més bo que el que he pensat. Un ase! I en l'atenenc que s'ha abocat el suc d'amor, com te'n vaig fer requesta. Sí, mentre dormia, i també és cosa llesta. La noia, al seu costat, jaia l'arvei. I quan es desperti, l'altre remei no tindrà sinó veure-la. Aquí tenim el nostre tenent que arriba.
dona sí que ho és, però no l'home, Què? No, res. Com? Que jo m'anava, Hèrmia, per què refuseu el que us estima tant i tant? Reserveu la llengua amarga a l'enemic amarg. Només et renyo. I et hauria tractar més durament perquè em temo que m'has donat motius de maleir-te. Si tu has assassinat el meu Lisandre mentre dormia i tens ja tot un peu dintre la seva sang, acaba d'enfonsar-t'hi i mata'm a mi tot. No és més fidel al sol al dia que ell a mi. Hauria pogut fugir abandonant Hèrmia dormida. Abans creuria que la terra es pugui foradar de part a part i que passant pel seu forat la lluna en ple migdia anés cap als antípodes a nutjar el germà seu. És impossible que tu no l'hagis mort. És d'assassí el teu miraferreny i funerari. No d'assassí, sinó d'assassinat. I així ho soc, amb la ferida que el cor m'ha fet la vostra tossudesa cruel. Tot i que vos, assassinant-me, teniu l'esguard tan net i tan brillant com la llunyana Venus en la seva òrbita resplendent. I això i Lisandre què tenen de comú? Digueu-me on és. Ai, bon Demetri, no voldràs tornar-me'l? M'estimaria més donar als meus gossos la seva carcanada. Ai, enrere, monstre! Digues la veritat. Mentre dormia, tu l'has assassinat perquè despert no li hauries gosat mirar a la cara! Vos despreneu vostra fúria en un engany, perquè no sóc culpable de la sang de Lisandre, ni motius tinc per creure que hagi mort. Doncs tu preu aleshores que em diguis que estàs a... I si ho pogués fer, què hi guanyaria? El privilegi de no veure més. I deixo el teu esguard avorridor. No em veuràs més, tant si ell és mort com no. Val més no seguir-la en son estat de fúria. Descansaré aquí per una estona. Ai, el pes de la tristesa és més pesant pels deutes que la son en bancarrota no li paga. Potser en rebi un avenç si m'espero que vingui a proposar-me'l. Oh, que còmode. Aguanta. Gràcies. Què has fet? L'has ben errada. I has basat el suc d'encantament sobre un fidel enamorat. Vale, ja està. I del teu error em ve per força que aquí l'amor que vaig en rompre és el sincer, lloc de ser l'ingrat. Doncs mira, així ho marca el destí. Per un de sincer n'hi ha 1.000.000 que manquen al jurament. Au! Corre pel bosc com la ventada plena i mira'm de trobar la trista Helena, que de neguits malalta porta la palidesa cada galta i amb gemecs d'amor franc la frescor crema la seva sang. Tu me la portes... Aquí. Tu me la portes fent alguna trampa. Sí, mira. Mentre la meva m'escampa d'aquell que dorm al suc d'encantament ens queda, sigui aquí present. Vaig. Més de pressa i més rebent que la fletxa que el tàrtar llença al vent. Ui. Flor de púrpura nafrada, per Cupidó fes posada en la nina endormiscada. I quan ell cerqui l'estimada, li brilli glorificada com Venus en l'estelada. Quan la vegis i t'hagis despertat, demana-li el servei per caritat. Flor de púrpura nafrada, per Cupidó fes posada
veus en l'estelada. Quan la vegis i t'hagis despertat, demana-li al rei per caritat. Capità de la tropa de les fades, Helena és a 2 passes, i aquell al que jo he excisat, per malentès, sol·licita la paga de l'amant. Veurem l'espectacle grotesc, oi? Ai, senyor, i aquests mortals, en som de beneits. Tu resta part, que amb els sorolls que ells facin despertarà Demetri. En veurem 2 com en festegen una, i això sol i és una broma única. De les coses que veus, dona'm les que no tenen ni cap ni peus. Per què us penseu que jo us festejo amb burla? Com més va, més mostreu la vostra astúcia. Quan una fe mata una fe, la guerra és infernal i santa. Els juraments que feu són d'Hèrmia. Heu renunciat a ella. Jo no tenia seny quan li jurava. Ara que la deixeu, no teniu seny. Demetri se l'estima, i no us estima. Oh, Helena, Dea, nimfa, perfecta, divina. Oh, amor meu, amb què compararé els teus ulls? El cristall és massa tèrbol. Oh, que tentadores són les cireres madures dels teus llavis. Oh, despit! Oh, infern! Us veig lligats tots 2 en contra meu per vostres burles! Demetri, no ho veureu així, perquè vos estimeu Hèrmia. Ho sabeu vos i jo ho sé, i aquí, amb tot el meu cor i amb tota la més bona voluntat, declaro que no vull saber res de l'amor d'Hèrmia i que vos us cedeixo tots els drets, però us prego, en canvi, que em cediu els vostres davant d'Helena, perquè jo me l'estimo i me l'estimaré fins a la mort. Mai no foren en boca de burlaires més ociosa d'exclamacions. Lisandra, us podeu quedar la vostra Hèrmia. Jo no la vull. A vora d'ella, el meu cor sols ha estat passavolant, però ara torna a casa. Torna, Helena, per restar-hi. Helena, això no és cert. No rebaixis la fe que no coneixes si no vols que jo t'ho cobri tard. Mira, aquí arriba el teu amor. Aquí ve l'estimada. Fosca nit, prenent de la vista el seu ofici, fas l'orella més llesta per entendre. Tu, que afeblint els ulls, l'orella dobles en recompensa. No és amb els meus ulls que t'he trobat, Lisandra, no. És l'oïda, a la qual dono gràcies, la que m'ha portat cap al teu so. Per què d'una manera tan descortès així m'abandonàveu? Per què havia de restar aquell que l'impulsava amor a anar-se'n? I quin amor tindria força per apartar Lisandra de prop meu? Per què em cerques? Això no et fa comprendre que l'odi que jo et tinc m'ha fet deixar-te? No parleu com penseu. No pot ser això. Guaita, ella també és de la conxorxa. Ara veig clar que s'han juntat tots 3 per jugar cruelment a espatlles meves. Hèrmia injuriosa, noia ingrata, vos haveu conspirat. Amb aquests homes us haveu compromès per enganxar-me dins una burla indigna. I em deixeu astorada amb aquests mots intemperants. Jo no us he fet cap burla. Més aviat sou vos que m'insulteu. No haveu fet que Lisandra em perseguís per burla? Fent malogis del meu rostre? I no és sobre vostre que Demetri, el qual fins ara sols m'acaba quitxes, ara em digui deessa i nimfa i rara i preciosa i celestial? Per què la que odia diu semblants paraules? Ai, jo no us entenc de res. Sí, aneu fent. Fingiu les cares llargues. I espatlles meves, canvieu ganyotes, piqueu l'ullet i prosseguiu la burla. Gentil Helena, calma. Et vull d'excuses. Amor meu, vida meva, ànima meva.
Helena meva! Això és meravellós. Amor, no us en burleu així? Si vos no el convenceu, puc obligar-lo. No em pots obligar més que ella convencem. I el teu amenaçar és tan poca cosa. Helena, jo t'estimo. I jo et dic que t'estimo molt més del que ella et pugui estimar. Si és que ho sostens. I ho vols provar? Segueix-me. Ara mateix. Anem. Però què fas, Lisandra? Enrere, tio Pessa. Pica, no ve. Vol fer veure que trenca, posa uns aires com de seguir, però tampoc no llisca. Vos sou un home dominat. Anem. Au, vés i que et pengi. Tu, gata, llagasta, objecte vil, dogal. Deixa'm estar, o del cert com el pit t'espolso. Per què em tracteu d'una manera tan grollera? Què és aquest canvi? Au, doncs, amor. Jo, amor, fora, embrunida tàrtara, endarrere. No feu broma? Sí que em fa. I vos també. Tinc que complir-te la paraula, Demetri. Aviam. Jo voldria tenir-ne el compromís. Car me n'adono que us reté un lligam feble. No puc tenir fe amb la vostra paraula. Dec ferir-la. Dec pagar-li o matar-la. Encara que l'odi, jo no li vull fer cap mal. Però quin mal més gran em podeu fer que l'odi? Odiar-me? Però per què? Què és aquest canvi? Que no sóc Hèrmia? Que no sou vos, Lisandra? Tan bonica sóc ara com era abans? Aquesta nit m'estimàveu. I aquesta nit mateixa m'haveu abandonat. Però per què? Que els déus no ho vulguin. És de veres. Teno per segur. No és broma. Jo t'ho diu i jo estimo Helena. Lladregota de mort! Què? Haveu vingut de nit per robar el cor del meu home? És bonic, a fe meva. No teniu ni pudor ni vergonya de donzella? Fora. Fora, titella. Ah! Jo? Titella? Per què ho dieu? Ah! Ja us veig el joc. Ara ho entenc. Ha fet la comparança entre les dues nostres estatures. Tan baixa em veus? Pal de cucanya? Digues, tan baixet em veus? Doncs no ho soc tant com perquè les meves ungles no t'arribin fins als ulls. Vine aquí! No t'arrencaré aquests cabells de rata! No sigueu vos tan amarga, bona Hèrmia amb mi. Jo sempre us he estimat. Hèrmia, jo us he guardat les confidències. Mai no us he ofès. Llevat que, per amor a Demetri, li he dit vostra fugida en aquest bosc, on ell us ha seguit, i per amor jo li he seguit. Però m'ha refusat, al punt d'amenaçar-me amb els cops, amb les guitzes, amb la mort. Ara, si vos voleu, me'n torno tranquil·la cap a Atenes, on hi duré la càrrega de la meva follia, i ja mai més no us seguiré. Veieu si sóc manyaga i sóc senzilla. Ja us en podeu anar, ja. Qui és qui us detura? Un cor boig que abandono en aquell lloc. Amb Lisandra, potser? No, no. Amb Demetri. No tinguis por, que no et farà cap mal, Helena. No, no li farà. Molt que vos disposeu de part d'ella. Oh, quan està enutjada, és perillosa i és múrria. Quan anàvem a l'escola, era una guilla. I petiteta i tot. És de tema. Jo? Petita encara, em diu petita. Sempre el mateix, tan sols baixa i menuda. Però per què tolereu que se me'n burli? Ui, deixeu-me que l'atrapi! Ara mateix! Home, prou, prou! Que és invisible però se'm trenca, hòstia! Parla! Jo us trobo massa oficiós.
en ajudar una dama que menysprea els vostres serveis. No parleu més d'Helena, no prengueu el seu partit, perquè si mai intentes mostrar-li només un xic d'amor, ho pagaràs. Ara que no em reté, si és que gosa, segueix-me, per saber qui dels dos té més drets, si ets tu o sóc jo, davant el cor d'Helena. Jo? Seguir-te? No. T'acompanyo, galta contra galta. D'aquest gran desgavell. Vos sou senyora la causa. No us n'aneu. No em fio de vos, ni penso quedar-me més estona amb vostra maleïda companyia. Vos per al cop teniu les mans més llestes, però per fugir ja hi tinc les cames. Estic sorpresa i no sé pas què dir. La teva negligència aquí la tens. Tu sempre t'equivoques, si no és que aposta tu no comets les teves bretolades. Rei de les ombres, em podeu ben creure, M'he equivocat. Sí, ja. Veus que els rivals cerquen un lloc on batre's? Sí. Doncs au, Rupit, fes-los la nit espessa. Tanca la volta sideral de núvols negres i humits, igual que la Caró. I en els ulls d'Elisandre es prems el suc d'aquesta herba, al qual li corta el mèrit d'esbandint tot error en la mirada i a llurs nines retorna a llur sentit habitual. Demà, quan es despertin, no els semblarà més que tot això un somni. I afanya't, que tot això pot fer-se abans del dia. Sí, clar. Amunt i avall, amunt i avall, jo us faré córrer amunt i avall, amunt i avall. Per vila i camp sóc espantall, porta els fullets, amunt i avall. Ui, aquí en ve un. On ets, tibot Demetri? No contestes! Aquí bon dit, desenvainat i a punt. Te trobo de seguida. Acompanya'm, doncs, a un indret més pla. Lisandre, parla encara. Què? Que fuges? Covard. Parla. T'amagues? Tu sí que ets el covard, tu sí que breveteges. Malaguanyada es passa per tu. Però ets aquí. Ves-me seguint la veu. Aquest no és lloc per una prova de coratge. Va corrents davant meu i encara em repta. Quan vaig on m'ha cridat ja m'ha fugit. Aquí reposaré. Dia gentil, no tardis a arribar, que quan em mostris un clarejat cendrós, jo trobaré el despistat Demetri per venjar-me. Covard, per què no vens? Espera'm si és que goses! Car, me n'adono que fuges davant meu, mudant de lloc i no gosant-te parar-te i mirar-me al front. On t'has ficat? Em tens aquí. Puig, tu te'n burles, però si és que et trobo plena llum, ja me les pagaràs. Ara, vés-te'n, sisplau, que la fatiga vol que jo mesuri la llargària d'aquesta cadira misteriosa enmig del bosc. Més, quan arribi el nou jorn, pots comptar que t'he de veure. Pesada, llarga i fatigosa nit. Escurça l'hora. Fes brillar llevant el raig, perquè jo pugui tornar a Atenes, lluny d'aquests que no em volen per companya.
Son, que sovint tanques els ulls de la tristesa. Roba'm una estona de mi mateixa. One, two, three. Només n'hi ha 3. Que en vingui un altre. 2 parelles faran 4. Ai, aquí ve l'altre amargament. Cupido és un minyó bastant dolent. Quan torna boges les pobres formigues. Mai tan cansada, mai tan afligida, molla de rou, punxada de verders, les cames, el voler no m'obeeix. No em puc arrossegar ni anar més lluny. Aquí reposaré, fins que truqui el dia. Que el cel guardi Lisandra, si és que es bata. Sobre l'arbell dorm com un sac i a poc dura el remei. Sobre el teu ull tancat, gentil enamorat. Quan et despertaràs, tu trobaràs un gran plaer en veure bé la teva primera estimada. I la dita serà confirmada de a cadascú el que sigui seu, cada ovella amb la seva parella. I res no haurà passat de greu. Seu sobre aquest bressol de filós. Deixa que t'amanyavi aquestes galtes. Posi en el teu cap suau i llis roses de mes. Dorm, que jo et faré un bressol amb els meus braços. Aneu-vos, enfades, seguiu vostre camí. Així, el doll xuclamell i el lligabós s'ajunten. Així l'eure femenina a l'escorça de l'on arrapa els dits. Oh, com m'agrades! Oh, com t'estimo! Oh. Benvingut, bon Rupit. Veus aquest dolç espectacle? Començo ara a sentir pietat de la seva bogeria, perquè fa poc me l'he trobada pel bosc cercant llaminadures per a aquest ximpet repugnant. I jo m'hi he brallat i l'he raptada força. El front pelun del seu amant havia coronat de fragants i fresques flors i unes gotetes de rou que feia només una estoneta, que sobre aquells capolls brillaven com a perles llevantines, semblaven dins el caos de les flors com llàgrimes, obrant llur desgràcia. I quan a gust meu la vaig bacatejar, i ella en paraules teves va implorar-me perdó, vaig demanar-li un minyonet, i ella de seguida me'l donà, enviant-me'n per una fada a un dels meus païs d'encantament. I ara, que ja tinc el noi, li vull llevar dels ulls l'abjecte malaltia. Així que anem a alliberar la reina de les fades. Sigues com tens costum de ser. Guaita com tens costum de veure, que la flor de Diana sobre la flor de Cupidó té un benèfic poder reparador. I ara, Titània, desperta't, dolça reina. Oberon meu, n'he vist de mi
visions? Aquí reposa el teu amor. Com ha estat possible? Com ara els meus ulls avorreixen la seva trista fatxa? Va, un moment de silenci. Tu, Rupit, treu-li el cap d'ase. I que l'ensopiment dels 5 que dormen sigui més fort que el son habitual. Quan et despertis, torna a veure la teva cara de benet. Atenció, rei de les fades. Sento la losa del matí. Doncs ja podem seguir en silenci les petjades. Més de pressa donem la volta al món que la rondaire i vagabunda Lluna. Quan toqui la meva rèplica, cridem-me i respondré. Rupit, mort de fam, estanya paelles. On sou? Tots heu marxat i m'heu deixat aquí, dormint. He tingut un somni. M'ha semblat que tenia orelles de burro. Ei, però on sou? Sou aquí? No us veig. Rupit. Bon dia, amics. Sabeu què us ha passat Sant Valentí? Els ocells és avui que s'aparellen. Que estic parlant jo? Perdó, senyor. Aixequeu-vos, us ho prego. Sé que els dos éreu enemics rivals. D'ençà quan hi ha al món tanta concòrdia. Senyor, contestaré asturadament. Mig adormit i mig despert, us juro, però, que no m'explico com he arribat aquí. Que ara em penso que va anar així, i vull dir la veritat, que aquí he vingut a Mèrmia, amb l'intent d'escapar-nos de la llei atenenca. N'hi ha prou, senyor, ja en tenim prou. Reclamo que s'apliqui la llei. Sí, la llei sobre el seu cap. Es volien fugar de vos, Demetri i de mi, es proposaven fer-ne burla de vos i vostra dona i acceptar la meva voluntat inalterable de que la meva filla sigui vostra. Senyor, la vella Helena és qui em va dir la fuga llur i quin intent els duia en aquest bosc. Jo, amb ràbia, vaig seguir-los i també em va seguir la vella Helena. Però no sé per quin poder, senyor, perquè és cert que n'hi ha un, el meu amor per Hèrmia com la neu s'ha esvaït. El seu record més com la niciesa d'un joguet preferit al temps d'infant. I ara, tota la meva fe, tota la força del meu cor i la gràcia dels meus ulls és sols d'Helena. Jo era el seu promès, senyor, abans de conèixer a vostra filla. Sí, com el malalt, que pel menjar sent fàstic, així em fastiguejava. Però ja m'he guarit i el meu gust ara retorna. Jo me l'estimo, la desitjo i li seré fidel per sempre més. Ben trobats, frescos amants. Ja ens donareu detalls de l'aventura. Això, detalls. Aixeu, heu d'ajupir-vos al que vull. El temple, d'acostats junt amb nosaltres, per sempre s'han d'unir aquestes parelles. Sí, amb nosaltres, Atenes. 3 i 3, solemnement farem una gran festa. Vine, Hipòlita.
Trobo ara aquestes coses tan petites i tan indistingibles com aquelles muntanyes que es distingeixen entre els núvols. Diria que els meus ulls van per separat i que veig les coses dobles. Jo també, Demetri. Em fa l'efecte que m'he trobat una joia, que és meva i que no és meva. Voleu dir que estem desperts? Encara em sembla que dormo i que somiu. No era aquí fa poc el duc i hem anat que el seguíssim? Sí que hi era. I amb el meu pare. I amb la seva Hipòlita. Ja hem anat, que el seguíssim fins al temple. Aleshores és que estem desperts. Seguim-lo i tot anant fent nostra via mirarem de contar-nos aquests somnis. És ben estrany! Teseu! Deia que és ben estrany, Teseu, això que conten aquests enamorats. És més estrany que verídic. Jo mai em podré creure aquestes faules velles ni aquests jocs de bruixeria. Però tota aquesta història que ens han contat i aquest transfigurar-se sobtat de llurs cervells té molt més crèdit que les imatges de la fantasia i agafa un caire molt més consistent. Ha desgrat que ens admiri i ens extranyis, clar. Aquí els tens, plens de joia i alegria. Joia gentil, frescos amics, que vostres cors ens acompanyen. Que acompanyin més vostres passos reials, i vostra taula i vostre llit. Quin passatemps aquesta vetlla? Quina mascarada o quin concert per enganyar l'estona peresosa. Si no és entretenint-nos, no sé pas com ens ho farem. Guaiteu la llista de coses preparades. Llegeix, llegeix. Vostra Altesa pot escollir la que anirà primer. La batalla dels centaures cantada a l'arpa per un eunuc atenent. Això ja ho he explicat, el meu amor. Per la glòria d'Hèrcules. Parent meu. La disbauxa escandalosa de les èbries bacants fent a trossets en la llur fúria el cantador de Tràcia. Això és un tema vell, representat quan vaig tornar conqueridor de terres. La lluna sempre és la mateixa, del jove autor Òscar Estany, o bé les nou muses acondolides plorant la mort de la ciència esdevinguda fa poc i en una gran misèria. Això deu ser una sàtira punyent que no se diu amb un festí de noces. Breu i ensupida escena dels amors del jove Píram i la seva tisba. Peça molt tragicòmica. Alegria i tragèdia. I breu i fatigant. Doncs això és gel calent amb neu negrosa. Com concorden aquestes discordances? Amb prou feines la peça, senyor meu, passa de 10 paraules. Com a curta en el ram de comèdies no en sé una altra. Quina mena d'actors la representen? Gent pallussa que mai m'han treballat d'enteniment i ara afegiu en llur memòria inhàbil en la tal peça per les vostres núpcies. Doncs, ens els escoltarem. Si no hi queda més remei, home. Si ho farem és amb bona voluntat. Penseu que no venim a ofendre aquí, sinó amb bon zel a servir-vos de bon grat. I és aquest el començ de nostre fi. Penseu, doncs, que us venim a molestar, no venim per a fer-vos divertir el nostre intent, i no és pas per encisar que som aquí, per fer-vos penedils amb tot el punt. I pel que veureu, tot allò que voleu saber, sabreu. Aquest noi... Apa, ja ho he dit. No posa punts ni comes. Ha muntat sobre el pròleg com si fos un poltre salvatge. Exacte, com un noi que toca la cornamussa, molt soroll però cap ritme. El seu discurs m'ha fet l'efecte d'una cadena embolicada. No hi mancava res, però tot fora de lloc. Què ve ara? Auditori gentil, us ve de nou potser l'espectacle, però espereu fins al final. Preparats? Espira'm aquest home si saber-ho convé i estisbo aquesta dama principal.
Aquest tot brut de calç grollerament vestit és el mur, el vell mur que els dos amants separa. Per les seves esquerdes sols un xiu-xiu s'han dit els vorets, la qual cosa no fa caure la cara. Sí. Espereu. Aquest home amb la llanterna, sabeu que representa el clar de lluna. Aquesta bestiassa que allò s'anomena... Aquesta bestiassa lliçat que allò s'anomena... Esperar, o més ben dit, esperar, atismo la Fidel que fou la primera en arribar i que, fugint, va deixar caure el vel, el qual el vil lleó de Santa Ca. I ara ve Pírem, tendre jovincel, que en veure el vel de Tisbe assassinat, treu l'espasa vil i barruera i en ella el cor bullent, sagnant, anestejat. I Tisbe, que s'aixopluga una morera, treu la daga i es mata d'eix. Així. Tot plegat, el lleó, el clar de lluna, la paret i els dos amants, amb llengua plena i ample discurs, us ho han de dir a plegat l'estona que els veureu damunt l'escena. Jo em pregunto si parlarà el lleó. No us meravelli, senyor. Un lleó pot parlar quan ho fan molts ases. Ara mateix s'ha esdevingut que jo, que pel meu nom em dic Morrut, la paret represento. I jo voldria ser paret per a vostra fantasia. I per la banda dreta i per l'esquerra, mig espantada la parella xerra. Oh, nit esgarrifosa, nit tan negra de to. Oh, nit que ets nit quan no és de dia. Oh, nit, ai, compassió. Si Tisbe la promesa no complia, i tu, oh mur, oh dolç i amable mur, de la terra dels pares ens separes. Tu, oh mur, oh dolç i amable mur, deixa'ns pels esborans veure'n les cares. Gràcies, oh mur gentil, que Júpiter t'empari. Però Tisbe no veig. Oh, què ha passat? Oh, mur, per què m'has enganyat? Maleït siguis, oh mur sanguinari. Em penso que si el mur és una mica sensible, també l'hauria de maleir. De cap manera, senyor. Mur sanguinari és el peu per la rèplica de Tisbe. Ara ella entra i es pot xerrar per les esquerdes del mur. Ja veureu que tot anirà com us he dit. Aquí la teniu. Sí, segueix. Oh, mur, sovint em veies ploranera, separada de Pírem, mon anel. La pedra t'he vessat amb llavis de cirera, la pedra entrelligada amb calç i pèl. Veig una veu. Vaig a la fanadura per si puc veure de Tisbe la fas. Tisbe! Amor meu, ho ets tu o no ho ets pas? Pensa el que vulguis, soc de gràcia pura, com Limandre en mantinc fidelitat. Oh, i jo com Helena fins que em mati el pare. No fou Sàfal per Procrus tan segur. No fou Procrus com Sàfal, jo sóc per tu. Oh, vés-en pel forat de la paret. Quin fàstic. És la paret que són els teus llavis. Vols a la tomba de ninot trobar-me? Allà hi vaig, en seguida l'ànima. Així, jo, mur, després de treballar, us dono la bona nit, el mur se'n va. Ara ha caigut la paret entre els dos veïns. Senyor, no queda més remei quan les parets tenen la premeditació d'escoltar sense donar avís. Això és la poca soltada més gran que he sentit mai. La pitjor d'aquesta mena d'obres no és la pitjor si la imaginació l'esmena. Aleshores té de ser vostra imaginació, no pas la d'ells. Aquí tenim dos magnífics homes, un home i un lleó. Lliçat. Ja? Ja, sí, ja. T'estàs passant figues, hòstia. Aquí? Sí. Ara parlo jo? Lliçat. Ah, parlo jo. Dames, vosaltres que soleu xisclar quan un ratolina el vostre pis s'hostatja, potser us posareu a tremolar quan Ruel, el feroç lleó salvatge. Sapigueu, doncs, que jo sóc una ebenista, no sóc lleó, i no sóc tan sols lleona, perquè si ho fos,
venint a vostra vista, passaríeu potser una mala estona. És aquesta la tomba de l'antic ninot? On és el meu amor? Ulls, ho veieu? Però com és possible? El teu mantell? Què? Tot brut de sang? Acosteu-vos, o fúries de l'infern! O fats, veniu, veniu! Talleu nervis i venes, mateu, esclafeu, assassineu! Aquesta passió i la mort d'una amiga estimada gairebé són capaços d'entristir un home. I tant, maleixo el meu cor si és que no el plany. Natura, per què feies els lleons? Un villó se'n menja l'estimada, surt espasa i fareix el mugró de Pírem. Sí, el mugró esquerre, on el cor em mou guerra. Ara m'he matat, ara m'ha volat, l'ànima meva al cel. Llengua per el teu esclat, lluna vés tan aviat. Ara em moro. Que maco. Dors, amor meu. Mort, colom meu. Oh, Pírem, desperta't. Vine, fidel espasa, i fes-te en una veïna del meu pit. Així acabatís venits. Adéu-siau. Oh, bravo! Bravo! Molt bé! La llengua fèrria de la mitjanit. N'he comptat 12. Amants, tots a colgar-nos. Ai, em temo que demà ens llevarem tard, perquè m'ha allargat massa la vida. Quina Hipòlita. I tant. Ara és el temps de la nit, que obre les tombes boques de deliri, vomitant cadascuna un esperit que vaga pel camí del cementiri. I les fades, en estol, correm darrere la carrossa de Cata, amagant-nos sempre del sol. Fem festa i burla grossa. I ara, en aquesta casa consagrada, la pau no ha de torbar ni un ratolí. Brilli la casa amb llum mig apagat, prop de la llar mig fosa. Que cada fada i esprit encantat saltin com ocell en la gatosa. I seguim-me després tota la companyia que canti i balli amb tota l'alegria. Repetiu la cançó. Primer, d'acord. Una nota damunt de cada mot. Donant-vos les mans amb gràcia de fada. Cantem i beneïm aquest hostatge. Ara, fins que trenqui el dia, que cada fada dins d'aquesta casa vagi rondant el seu albir. Anem nosaltres al més noble llit nupcial. Beneeixi nostra mà la nissaga que allí es procrearà, perquè sempre l'esmalti la fortuna. Per sempre més, aquestes 3 parelles seran fidels amb l'amor. I ara, fugim, volem.
avall fent via i ja ens retrobarem a Trenc de Vi. Volem avall fent via i ja ens retrobarem a Trenc de Vi. Encara fugim, volem avall fent via i ja ens retrobarem a Trenc de Vi. Si us hem ofès nosaltres, vanes ombres, només heu de pensar que heu fet un son i tot haurà acabat sense importància. L'espectacle que heu vist i aquesta feble ficció, que no té més pes que un somni, estic segur que no condemnareu. Ara fugim, volem avall fent via i ja ens trobarem a Trenc de Vi. Ara fugim, volem avall fent via i ja ens trobarem a Trenc de Vi. Vostre perdó farà desmanar-nos. I us dic, de poconers, donant paraula, que si no ens engegueu xiulets a cer, nosaltres guanyarem l'abans possible. Del contrari, digueu-me mentider. I ara, deu-me les mans si som amics.